Manresa torna a ser, de nou, escenari de rodatge per a una sèrie de la plataforma Netflix. Alma i Lara Producciones SL estan de rodatge per la nova sèrie Alma. Després de rodar a Astúries, ara Manresa acull el rodatge al centre hospitalari de la ciutat, concretament a la segona planta d'urgències. I després es traslladarà el rodatge a Terrassa, al Parc Audiovisual. Càmeres transportant llums i elements per al rodatge i les carpes de la productora a l'exterior del centre hospitalari han captat l'atenció dels qui passejaven per aquesta zona de la ciutat aquest dilluns. La productora compta que estaran treballant en el rodatge en espais desocupats de l'hospital durant els propers 10 dies. La protagonista dels 10 episodis de la nova sèrie de Netflix és l'actriu Mireia Oriol, coneguda per ser una de les protagonistes de Les de l'Hoquei, de TV3. Alma ha estat creada per Sergio Sánchez i es tracta d'un thriller sobrenatural. La protagonista desperta a l'hospital després d'un accident, on han mort tots els seus companys. No recorda res del que ha passat i creu que el seu entorn li amaga la veritat. Durant els 10 capítols, haurà de resoldre misteriosos successos d'abans de l'accident per tal de recuperar la seva identitat.